posició en aquest cas als desnonaments, que en alguns moments ha estat tèbia, per tant l'hem de corregir, és a dir, aquest és un problema que afecta a la majoria de ciutadans i ciutadanes. A la ciutat de Santa Coloma de Gramenet estem treballant de manera activa per parar tots aquells desnonaments que es puguin donar amb el suport tant de l'Oficina Municipal de l'Habitatge, amb un conveni amb Càritas, com amb les pròpies entitats bancàries, negociant. Per tant, jo des d'aquest punt de vista crec que el posicionament del Partit Socialista ha de ser clarament de fer possible que tots aquests desnonaments quedin aturats, i aquest és el posicionament que tenim a dia d'avui fins que s'hagi aprovat la nova llei d'habitatge. La nova llei de, sí, en aquest cas, de desnonaments. I és importantíssim que arribem a un consens de màxims, perquè això afecta a la majoria de ciutadans i ciutadanes, independentment de l'opció política a la que votin. Per tant, aquí hem d'apel·lar la responsabilitat. En el cas que Catalunya fos independent, doncs Convergència i Unió ja no es podria, en aquest cas, escudar, que és una decisió que s'ha de prendre des del Parlament espanyol, per tant també hauria de prendre decisions. Però jo crec que aquí hem de ser... Jo crec que en aquest tema hem de ser prou seriosos, arribar als acords necessaris i, evidentment, doncs, fer d'aquest problema que afecta a la majoria de ciutadans i ciutadanes, independentment de l'opció que votin, una qüestió gairebé d'estat. Senyor Calvo.